Què tal? Benvinguts a la tercera ronda de la First Ego League Barcelona EUS. Estem ja preparant-nos. Mentrestant, podeu veure la classificació provisional. Provisional encara. Aquests són els resultats de la primera i segona ronda del joc del robot. Només del joc del robot. I ara estem a punt d'iniciar la tercera ronda i per tant això pot canviar. Pot canviar, tot dependrà de la puntuació que vagin obtenint els 28 equips que avui estan acompanyant-nos a la First Ego League de la Barcelona EUS. Per tant, anirem veient com es desenvolupen, com van les partides i quina puntuació van obtenint. Bé, jo us recordo que aquesta és la tercera i última ronda del joc dels robots. Després farem un petit descans i a les 2 en punt, iniciarem la part més emotiva del dia, que és la cerimònia de lliurament de premis i medalles a tots els equips. Per tant, això serà a partir de les 2 de la tarda. Encara queda una estoneta, encara queda joc del robot per estona. 28 equips que han de passar per aquí, per l'auditori. Estem esperant que el robot estigui a punt. Masterpiece sembla que està a punt. Per tant, Roboticarx i Masterpiece a punt de començar. Atenció que els hi donem l'entrada. First Lego League. Trenta segons. I temps! Acabem la primera partida de la tercera ronda. Què tal, Roboticarx? Com ha anat això? Bueno, ens ha anat bastant millor que altres vegades. Potser la millor de les tres? Sí, millor. Com ha anat en general la vostra participació? El projecte científic bé, la presentació? Sí. Esteu contents? Sí. És el primer cop que ens acompanyeu a la First Ego League? Sí. Doncs us esperem l'any que ve també, d'acord? Ens veiem ara a partir de les 2 a l'acte final de Cluenda. Gràcies. També Masterpieces. Tornem a passar a la taula número 2. Ja tenim a punt els equips de Natzaret, Àrea 7 i la Team Play Academy. Doncs estem preparats. Vinga, som-hi, que els hi donem l'entrada. First Lego League.
hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Trick say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Últims 30 segons. Believe me, just watch. Hey, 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 oh! Before we leave, let me tell y'all a little something. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Come on, dance, jump on it. If you sexed and flown it. If you freak dead and own it. Don't brag about it, come show me. Temps. Jump on it. Anem a parlar amb els companys de Badalona. Aviam, veig cares no gaire satisfetes. ¿Qué ha passat? Aviam, expliqueu-me. Bueno, que el principio de todo no lo ha hecho bien. Que no ha cogido la bolsa y se ha quedado atascado en la pared y no y lo hemos tenido que coger otra vez. ¿Estáis contentos de vuestra participación en la First League? Sí, es el segundo año y estamos contentos. Nos quedamos con eso. Ens veiem ara a les dues, a l'acte final. Gràcies. Moltes gràcies. És important. Per nosaltres és encoratjador veure la resposta de tots els equips, any rere any. Avui 28 equips. Ahir també teníem una trentena pràcticament, imagineu-vos. Molts equips que acudiu aquí a fer robòtica educativa, a aprendre amb la robòtica, a plantejar idees innovadores per fer del nostre planeta un lloc, en aquest cas, més sostenible, idees per gestionar més eficientment els residus del nostre planeta. Vinga, avancem. Ara passem a la següent taula. Estan per aquí ja els equips preparats. Ara mateix ja sí que entren a l'escenari Robotea i EcoSoup. No, m'he equivocat, perdoneu. Són els bergantins i els marrecs de Vilassar, ara sí. With me one more time. You and me is more than 100 miles. You and me is more than the gray sky. You and me is more than lonely days. It's our time to go. Dance with me one more time. Come here and visit my world. It has three shining stars. Our love is the only way.
Tercera i última oportunitat per sumar punts. Pels bergantins i els marrecs de Vila-Sacra. Comença la partida. Atenció. First Lego League. Organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, can someone call a referee? 'Cause I just need one more shot, have forgiveness. I know that I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice I mean maybe a couple of 100 times. So let me redeem on myself tonight. 'Cause I just need one more shot, second chances. Yeah. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'm sorry. Yeah. Sorry. Yeah. Sorry. Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'll take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. But I go, and then you go out and spill the truth. But can we both say the words and forget this? Yeah, is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? 30 segons. Sit down, is it too late to say sorry now? I'm not just trying to get you back on me. 'Cause I'm missing more than just your body. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'm sorry. Temps. Parem el robot. Ja pots parar el robot. Vine. Vine, que vull preguntar-te com ha anat això. El parem, perfecte, ara està parat. Aviam, valoracions. La tercera i última participació al Joc del Robot. Com ha anat això? Bueno, podem anar millor. Sempre pot anar millor, però bueno, en general, com ho valorem respecte a la primera i segona ronda? Respecte a la primera, pitjor. Respecte a la segona, jo crec que millor. Com anàveu en la classificació? L'heu pogut veure? Sí, anàvem, si no m'equivoco, 25 o així. Però, bueno, bé. Doncs bueno, ja sabeu que el repte es composa de molts més aspectes, així que esperem que tingueu algun premi a recollir a partir de les 2. Gràcies! Moltes gràcies! Gràcies, equip! Gràcies també a vosaltres, també dels que més animen, molt bé. Ens veiem amb vosaltres a partir de les 2 a la cerimònia de lliurament de premis. Ara sí tenim ja la taula 2 a Robotea i EcoSoap. Vinga, estem a punt, els hi donem l'entrada. First Lego League.
Últims 30 segons. Bang my head against the wall. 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 Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, Temps. organitza la 10a Temps. edició de l'Afers Lego League de Déu-n'hi-do, quins Barcelona. nervis. Bueno, és que la veritat estava una mica exaltat perquè veia que s'acabava el temps, perdó, que s'acabava el temps i que no arribàvem. I bueno, al final hem arribat a bastants proves i bueno, està bé. Perfecte, no? El temps ens ha penalitzat perquè just està agafant el rescate, però 5 segons més ens hauria beneficiat, però bueno. Tenim 2 minuts i mig, no tenim més temps. Gràcies per participar. Ens veiem a partir de les 2. Gràcies. I seguim avançant, estem complint l'horari previst, el programa que teniu tots a les vostres mans i també a la pàgina web eus.cat/FLL, eus.cat/FLL, allà també teniu tota la informació del dia d'avui, també el programa de manera online. Llavors, allà podeu consultar també. Bé, ens aproximem cap a les 2. Ja ho sabeu, el moment més emotiu del dia, més emocionant, on repartirem les medalles a tots els equips participants i on premiarem els equips que s'ho mereixin en alguna de les categories que després ja repassarem i us explicaré a banda dels 3 primers premis que s'aniran directament a la final de Girona. A banda, tenim 13 premis més. Els anirem repassant de cara a la final. Ara, de moment, seguim a la tercera ronda del joc del robot. Ja estem amb l'equip de GBA Mustangs. Vinga, estem a punt. Així que els hi donem l'entrada als companys de GBA Mustangs. Atenció, preparats. First Lego League. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de l'Afers Lego League de Barcelona. There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I made up, find out what I made of. The nights I've stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me, I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. It gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love.
Da-dum-dum-dum. 30 segons. There's a place I'm going. No one knows if I breathe real slow. Temps final. Aquí acaba la participació al joc del robot dels Mustangs. Hello, where are you from? Morocco, Casablanca. Morocco, del Marroc. Ens acompanya del Marroc. Are you happy? Yeah, of course I am. It's been a pleasure here. Okay, thank you very much. Welcome to Barcelona. Thank you, gràcies per la participació des del Marroc que ens visiten. Aquests companys, gràcies. Que ens veurem també a la final a partir de les 2. Ara aquí estan acabant de repassar la puntuació amb els àrbitres. Ho veurem al final, Ja sabeu que ara no us ensenyarem ja la classificació, la puntuació obtinguda en aquesta tercera ronda. No la podreu veure perquè llavors ja ens esperem a l'acte final de lliurament de premis. Per tant, fins al final no sabrem quins són els guanyadors. Ara tenim només un equip a la propera taula, és el Full HD, que està a punt. Verifiquem que tothom estigui a punt també per iniciar partida. Escola Universitària Salesiana de Sarrià. Tothom previngut? Sí, ho tenim. Full HD, atenció, First Lego League. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? At Venice, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive. Eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Últims 30 segons. Heart on fire. Where are you now? Where are you now? Where are you now? At Venice, under the sea, under the Temps. Parem el robot, Full HD. Ui, vine. Explica'm. Recordeu que no podeu tocar res fins que no repasseu la puntuació pels àrbitres, Bueno, aviam, com ha anat això? Al final heu aconseguit fer-lo del camió? Sí, Esteu contents? bueno, sí, espero que hagin fet més que a la segona i a la primera.
Perfecte, o sigui, aquesta podria ser la vostra millor ronda. Sí. Esperem que així sigui. Ja us deixem amb els àrbitres, aquests dos nois, val? Que repassin la puntuació amb vosaltres. I ens veiem ara, al final, al final de l'acte, a partir de les 2. Gràcies, Full HD. I seguim. Saltem de taula. Passem a la 1. Amb Nick Tubot i la Mar Vella, First Lego League, que ja els tenim aquí, ja estan prenent posició. Els hi deixem uns segons que preparin el seu robot, que es presentin els àrbitres i de seguida iniciem els 2 minuts i mig de temps, els seus últims 2 minuts i mig de temps del joc del robot d'aquesta First Lego League Barcelona EUS. Estem a punt, vinga, som-hi, que els hi fem l'entrada. First Lego League. ...30 segons. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. Temps! Vinga, ens quedem amb Nick Tubot. Nick Tubot, quantes hores i quants dies heu estat preparant la First Lego League? La veritat que bastants, però bueno, al final no ha sortit tan bé com esperàvem, però algo és algo. A la classificació provisional heu vist com anàveu del joc del robot? Sí, bueno, hem anat veient a veure com anàvem i això. Bueno, els resultats no, bueno, com ha dit el meu company, no són els esperats, però bueno, ens hem passat molt bé fent el robot i el projecte i és el que compta.
Perfecte, doncs ens quedem amb això. Molta sort, ens veiem ara a partir de les 2. Aquí us quedeu amb els àrbitres. Gràcies, Nick Tubot. Gràcies a la Mar Vella, també. Seguim avançant en aquesta tercera ronda. Tercera i última ronda de la First League Barcelona Eus. Saltem de taula. Ja estem. Estem amb Mete2 i Montserratic, que s'estan acabant de preparar, preparant els robots, deixant-los a punt. Estem a punt, vinga, som-hi, que els hi fem l'entrada. First Lego League! Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. We got this king size to ourselves. Don't have to share with no one else. Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra show and tell. Yeah. Whoa, there's loving in your eyes that pulls me closer. It's so subtle, I'm in trouble, but I love to be in trouble with you. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. You got to give it 30 segons. I'm screaming mercy, mercy, please. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. And when you leave me all alone, I'm like a stray without a home. I'm like a dog without a bone. I just want you for my Temps. Fins aquí hem arribat. ET2. Déu-n'hi-do com animen els companys, Déu-n'hi-do. Ja, Bueno, bé, bon equip, bon equip. D'on veniu? de Sant Boi, de l'Escola Llor. De Sant Boi. Escolteu, valoracions globals de la vostra participació a First Lego League. Bé, positiva. Positiva. Us heu passat bé? Sí, molt, molt. El joc del robot o el projecte científic? Amb què us quedeu? Les dos, les dos. Les dos, no escolliu, no us mulleu. Molt bé, us deixem aquí amb els àrbitres. Gràcies, companys. I seguim, estem a l'Equador ja, Equador de la tercera i última ronda de la First Lego League Barcelona Eus. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it Ja s'estan preparant els equips d'Entity i Robonova. I'm screaming mercy, mercy, please. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. If I got locked away and we lost it all today.
stay by my side, or is you gonna say goodbye? Can you tell me right now? If I couldn't buy you the fancy things in life, shawty, would it be alright? Come and show me that you don't. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you Estem a punt. Vinga, som-hi, que estem tots preparats per iniciar la partida. First Lego League. Skiddly down, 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 down. All I want is somebody real who don't need much. A gal I know that I can trust. To be here when money low. If I did not have nothing else to give but love, would that even be enough? Y'all me need to know. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Tell me, would you want me? Tell me, would you call me? If you knew I wasn't ballin', 'cause I need a girl who's always by my side. Tell me, do you need me? Tell me, do you love me? Yeah. Or is you just tryna play me? 'Cause I need a girl to hold me down for life. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you 30 segons. if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Would you still love me the same? Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la Temps. First Lego League de Barcelona. Temps, Robonova. Parem el robot. Perfecte, parem el robot, dic. Aviam, valoracions globals de la vostra participació, de l'equip, a la First Lego League. Al principi vam tenir dificultats i ens vam barallar algunes vegades, però ara ja ho donem. Que us heu barallat. Això no pots dir, perquè això no acompanya, no beneficia els valors de la First Lego League. No, però bueno, m'imagino que són discussions normals, no?, dins de l'equip. Sí. Perfecte, us deixem ja amb els àrbitres a repassar la puntuació obtinguda. Molta sort, ens veiem a les 2 a l'acte de cloenda i de lliurament de premis.
Bé, doncs ja tenim aquí els equips de Jalego i Padua Team preparats, a punt. Així que vinga, iniciem partida. First Lego League. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10ª edició de la First Lego League de Barcelona. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush. Now I might have wanna said too much, but that's all it was. So I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush. I kept saying I'ma stay in touch, but that thing went bust, so I gave it up. Ooh, no tricks, no bluff. I'm just better off without them cuffs. Yeah, the sun won't set on us. Ooh, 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 yeah. When low, when high, still waters run dry. Gotta get back in the groove. 30 segons. Getting right back in the mood. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Temps. Jalego. Què? Em dius, què? Doncs com ha anat això? Malament. Què ha passat? Doncs que quan hem arribat aquí, el d'abans, que no teníem les proves i ho hem hagut de fer tot des de zero, però no... No ha acabat de funcionar, oi? No, al final no. Ha estat millorable, però no ha sortit com esperava. El que passa també és que ens ha sortit tot en el tapete de baix d'entrenament i aquí res. Això sol passar. Són els nervis, és la diferència, il·luminació, oi? És la tensió. De totes maneres, gràcies per participar, moltíssimes gràcies i ens veiem ara a partir de les 2 a l'acte final. Gràcies, Jalego. Fort aplaudiment per Jalego, clar que sí. Vinga, que ens estem aproximant ja a les 2 de la tarda, ja sabeu, les 2 de la tarda, el moment més important, podríem dir, el moment en el que la First Lego League us vol reconèixer la vostra feina, les vostres aportacions, les vostres solucions. I volem també premiar els equips. Serà, com dic, a partir de les 2 de la tarda aquí a l'auditori. Fins llavors, continuem amb les rondes del joc del robot, la tercera ronda. Aquí seguim amb el joc del robot, potser la part més espectacular del repte d'aquest any de la First Lego League. Ja sabeu, la First Lego League, un torneig internacional que se celebra en 80 països d'arreu del planeta i participen més de 230.000 estudiants com vosaltres. D'aquí d'Espanya, 1.200 equips, i d'aquests 1.200 equips, els 28 que ens acompanyeu avui a la First Lego League de la Barcelona EUS. És el torn d'Olitec i Anonymous Sec. Vinga, som-hi, comencem! First Lego League!
All hail the underdogs. All hail the new kids. All hail the outlaws. Spielbergs and Kubricks. It's our time to make a move. It's our time to make amends. It's our time to break the rules. Let's begin. Let's say hey, hey, live it like we're renegades. Hey, hey, live it like we're renegades. Últim minut. Trenta segons. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. You used to call me on my. You used to. Yeah. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. I temps. Olitec, Late night when you need què ha passat? Algun problema, oi? Al final, amb alguna missió en concret? Bueno, sí, clar. Se'n va del marge, la base. Bé, us heu passat bé? Sí, molt bé, molt bé. Heu estat contents a la First Lego League? Sí. És el primer any que participeu? Sí. És el primer, us esperem l'any que ve també, Aviam, ens veiem ara a partir de les 2. Gràcies, Olitec. El primer any que ens acompanyen a la First Lego League de Barcelona, EUS. Saltem de taula. Ja s'estan preparant Fast and Curious i Cybernetics. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. I know when that hotline blink, that can only mean one thing. I know when that hotline blink, that can only mean one thing. Ever since I left the city, you and me, we just don't get along. You make me feel like I did you wrong. Going places where you don't belong. Ever since I left the city, you got exactly what you asked for. Running out of pages in your passport. Hanging with some girls I've never seen before. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. And I know when that hotline blink, that can only mean one thing. I know when that hotline blink, that can only mean one thing. These days all I do is wonder if you're bending over backwards for someone else. Wonder if you're rolling up a backwards for someone else. Doing things I taught you getting nasty for someone else. You don't need no one else. You don't need nobody else, no. Why you never alone? Why you always touch and roll? Used to always stay at home, be a good girl, you was in the zone. Yeah, you should just be yourself. Right now you're someone else. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. And I know when that hotline blink, that can only mean one thing. I know when that hotline blink, that can only mean one thing. Ever since I left the city.
Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. Ara sí, estem a punt d'iniciar la partida, atenció. I met a boy last week trying to run that game. Made it sound so sweet when he say my name. I said, boy, stop, run it back. You can talk that talk, but can you play that sax? Met a boss last night buying out the boss. Said I can ride top down in his Jaguar. I'm like, boy, stop, run that back. You can drive all night, but can you play that sax? Ara sí, First Lego League. Honey, he's so vain, yeah, he been loving himself more than Kim and Ye. I'm like, boy, stop, run that back. We made like fine, but can you play that sax? Said I'm you, Mr. Know-It-All. Think you got flood down to a formula. I'm like, boy, stop, run it back. Back a big guy, Cuba, can you play that sax? Baby, baby, I've been waiting for the one to blow my mind. Oh, baby, maybe you can get it if you got that thing I like. Bass guitars, fellas in suits smoking on cigars. Those little boys making all that noise, but you ain't gon' steal the show. No fancy cars or bass guitars, fellas in suits smoking on 30 cigars. segons. Just play that song I know. Take a deep breath and blow. Get loose, get right, get a grip and rock me all night. Hold tight, lean back, play what I want with that sax. Get loose, get right, get a grip and rock me all night. Hold tight, lean back, play what I want with that sax. I need a stand up, working with the James Brown sound. The top of red hot, love that got me freezing. Say you can go. Temps! Temps, fins aquí hem arribat. Bueno, em sembla que no havia parlat amb vosaltres encara. Aviam, doncs expliqueu-me en general, First Lego League, la vostra participació. Què tal aquesta ronda i què tal les altres? Doncs aquesta ronda una mica millor que l'anterior, però no millor que la primera. Però bueno. La primera ha estat la millor vostra. Sí, per lo que hem vist, sí. Què tal la presentació del projecte científic? Mejor que el robot. Mejor que el robot, sí, més confiança en la part del projecte científic. Molt bé, s'ho heu passat bé? Sí, això sí. Fantàstic, doncs ens alegrem. Ens veiem l'any que ve, gràcies. I vinga, avancem. Avancem en el joc del robot. Saltem de taula. Estem ja amb els amics de Madrid, de l'American School of Madrid i Team Sure. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. It's the strangest feeling this way for you. There's something the way you move, something the way you move. With you I'm never healing, it's heartache through and through. There's something the way you move, I don't know what it is you do. Not one bone in your body good enough for me. But this heart is open, blood stain on my sleeve. When our eyes meet I can only see the end. But tonight I'm here, yours again. But tonight I'm gonna lose it all, playing with
Team Sure, que està revisant que el seu robot funcioni correctament. L'equip de l'American School de Madrid també està a punt. Perfecte, tothom a punt. Atenció, que iniciem partida. First Lego League. First of all, heart is seeking like a cannonball. Baby, kill it, what you waiting for? Something the way you move, something the way you do it, something the way you move. Oh, something the way you move, something the way you do it, something the way you move. Oh, something the way you move, something the way you do it, something the way you move. Oh, something the way you move, something the way you do it, something the way you move. Oh. Escola Universitària Salesiana de Sarrià. 30 segons. Edició de la First Lego League de Barcelona. I temps! Bueno, ens ho hem passat molt bé amb els companys de l'American School of Madrid. Nos lo hemos pasado muy bien con vosotros. A ver, ¿qué ha pasado? Explicadnos un poco qué ha pasado, que os estabais aquí partiendo, pero la cosa no iba muy bien. No, la pieza la teníamos ahí, entonces se ha quedado atascado el robot con la pieza y luego no la teníamos, entonces no movía el camión y se ha roto. ¿Pero qué queríais? ¿Catapultar a esa persona hasta la base? Sí, es que la pieza se había caído, así que no hacía las cosas. En la segunda ronda funcionó, pero no. No acaba de funcionar. Bueno, ¿os lo habéis pasado bien? Sí. Gracias por venir desde Madrid, ¿de acuerdo? Gracias, nos vemos ahora a partir de las 2 en la ceremonia final. Gràcies als companys de l'American School of Madrid que acaben la seva tercera i última participació al joc del robot. I només ens queden dues partides per finalitzar aquest joc del robot i, per tant, començar ja la part final d'aquesta First Lego League Barcelona EUS, a la part més emotiva, la part del lliurament de premis i medalles i reconeixements a tots els equips que heu participat, als 28 equips que heu participat avui amb nosaltres, que tindreu també el vostre moment per recollir medalles, recollir trofeus aquí a l'acte final. Vinga, estem a punt amb els següents equips. Vinga, som-hi! First Lego League! They're gonna run back to me, climbing over mountains and sailing over seas.
Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. Stand up like a soldier, baby. Yeah, I know you built like that. Gun it like a holster, baby. Show them say you're wicked like that. We live where the war is raging, chasing our crazy dreams, hoping that the bridge won't cave in. So now we'll let it all go free. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. My shit don't got steppin' at the dance. Give me the thing, I made me rock, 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 rock. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. Give me the thing, I made me rockin' at the dance. My shit don't got steppin' at the dance. Give me the thing, I made me light it up. Últims 30 segons. Show them your flame to the fire. It's spraying like your name on a flyer. They wanna tame your desire, but you light it up, now your aim getting higher. I dey wait for Messiah, but until that day I'ma rise up high. I put my light in the air, I wanna see everywhere. Temps. Parem el robot. Com ha anat? Esteu contents? Sí, bastant bé ha anat. Millor que les anteriors rondes? No. Millor que les anteriors, no. Millor que la segona, sí. Això sí. Millor que la segona, per tant, progressió ascendent. Molt bé, perfecte. Us heu passat bé a la First Lego League? Sí, molt. És el primer cop que participeu? Sí. Doncs us esperem l'any que ve. Gràcies per venir, gràcies per assistir. Ens veiem ara a les 2. Moltes gràcies i els deixem repassar puntuació. I ara sí que anem a per l'última, la darrera partida del joc del robot de la First Lego League Barcelona EUS. La First Lego League organitza l'Escola Universitària Salesiana de Sarrià amb 28 equips. I sembla mentida després de tot el dia, però hem arribat ja al final. L'última partida del joc del robot. 2 minuts i mig de temps. I començarem a preparar-nos per lliurar els premis. A partir de les 2 aquí a l'auditori. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. Roller skates, thin lines, hot sun and clear blue skies. The waves are crashing by. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was Estem esperant que l'equip de Hungry Squad acabi de posar a punt el robot. Sembla que els Corps Hackers ja estan també preparats. Estem a punt. Vinga, som-hi, ara sí, aviam si m'ajudeu amb això de First Lego League, a fer aquest compte enrere de First Lego League. Tot l'auditori, que és l'última vegada que ho direm. És l'última partida. Així que vinga, tothom a punt, tothom previngut. El cap d'àrbitres ens autoritza a iniciar els últims 2 minuts i mig de temps. Atenció, vinga, som-hi! First Lego League! Gravity define, I can't believe my eyes. That thing can bring the tide. Hey, around and round clockwise, like a merry-go-round. I wanna go all night, yeah.
30 segons. Els últims 30 segons del joc del robot de la 10a edició de la FERS Lego League Barcelona EUS. Organitza la 10a edició de la FERS Lego League de Barcelona. Final! Fins aquí hem arribat, amics i amigues. Molt bé, molt bé, molt bé. Perfecte aquest equip, dels que més anima, molt bé, ja ho he dit abans, eh? Si per mi fos, seria un dels guanyadors si hi hagués algun premi per animació. Bé, escolteu, aviam si els companys m'ajuden. Il·luminem de nou l'auditori, val? Posem llum a l'auditori perquè hem arribat al final, ja ho sabeu, i per tant, atenció, necessitem que surti tothom. Heu de sortir tots i totes, atenció, perquè els equips han d'anar al passadís de la meva dreta. Al passadís de la meva dreta veureu uns cartells amb el nom del vostre equip, allà heu d'estar, perquè ens estem preparant ja per l'acte final. Pares, mares, públic en general, heu de sortir de l'auditori i anar cap a l'esquerra, no satureu la sortida perquè podria ser perillós. Per tant, després, a l'acte, comencem a les 2 i aquí a l'auditori podrà entrar tothom que tingui acreditació d'auditori. Per tant, si teniu una acreditació que posa auditori, podeu entrar. I els que no, podeu anar a la sala Tibidabo, que està al pis de baix, a la sala Tibidabo, i allà podeu seguir en directe també l'acte de lliurament de premis i trofeus d'aquest punt i final de la FERS Lego League Barcelona EUS. Per tant, a les 2 ens veiem aquí al final, al punt i final de la FERS Lego League. Fins ara!